Bé, doncs, quan jo era petit i jugava al futbol sala, al poliesportiu d'aquí, al Vall d'Aura, jo tenia un amic que anava amb el seu ocell a la gàbia i el portava a tots els llocs, fins i tot a la meva casa. I ell era marxador. Va ser campió de Catalunya infantil i jo crec que abans es va fer una activitat d'atletisme del meu col·legi, Sant Lluís, aquí a la pista de Can Dragó. Jo sé que el Club Atletisme Nou Barris és un club de marxadors i de persones de 10.000 metres en ruta. El destí em va portar, degut a la meva afició a l'atletisme de fa molts anys. Jo crec que de petit veia Ben Johnson, Carl Lewis. Recordo la final de salt de longitud de llargada de Bob... No, Bob Beamon era? Sí, crec que era Bob Beamon. No estic segur. Mike Powell, m'he equivocat. Mike Powell contra Carl Lewis, que van arribar molt a prop dels 9 metres. No sé si és anterior o posterior a Stuttgart, però sí que recordo que a Stuttgart amb Sandra Myers el vaig veure, allà al meu poble. També veia la natació amb Alexandre Popov i el ciclisme amb ciclistes molt bons. Laurent Jalabert, com es deia aquell que era de contrarrellotge, que era del Motorola? No recordo. Era un ciclista de pista que era molt bo en contrarrellotge. Recordo veure la Volta a Burgos, que és la que feien abans de o posterior de la Volta a Espanya. Tinc aquí el meu gos. Què passa, Bobby? I volia parlar també una mica del conflicte que hi ha a Palestina i Israel. Crec que és un conflicte religiós, no és un conflicte polític, i la solució és religiosa. Els israelians tenen una familiaritat molt propera amb Estats Units i fan del seu dogma la Bíblia, els escrits religiosos. Per altre costat, al país de Palestina segueixen les costums àrabs, una religió que és diferent a la d'Israel. Però els israelians no cedeixen, i si no cedeixen, pues no podran portar una alternativa o un diàleg proper amb les formes de pensar dels palestins. Els palestins, o sigui, els israelians tenen la mentalitat de que els palestins són milicians o persones que van per si mateixos. La realitat és que sí, que els palestins creuen en la lluita armada contra Israel, però si Israel no cedeix és difícil que això es pugui solucionar. Tenen una mentalitat de que els palestins són dolents, i no és així. Segueixen uns altres postulats, unes altres mentalitats en masculí. Després el tema d'Ucrània i Rússia, o més ben dit, Rússia i Ucrània.
l'ha començat Rússia. Es té la forma de pensar que els ucranians són ultradretans, són ultranazis, i es té la mentalitat de que els russos són comunistes, i no és ben bé així. Els russos ja fa temps que van deixar enrere el comunisme. Els ucranians... Els russos van fer una comunicació amb Estats Units, i des de que mana Estats Units al món és més difícil que hi hagi pau a Rússia i Ucrània, perquè pensen que amb la dreta, els que són de dreta a Espanya, que amb la dreta es pot solucionar tot més aviat, i no és així. L'esquerra té valors de pacificisme i és difícil que es porti a terme ràpid, perquè si els que manen són de dreta és més difícil. En realitat té que haver-hi un punt intermig entre les dues formes de pensar, té que haver-hi diàleg, un enteniment, i Putin no està per la labor, i com deia abans en l'altre conflicte, aquest no cedeix al Putin, i Rússia amb Putin no vol que Crimea sigui d'Ucrània. És un conflicte amb el gas. Es juguen molts calés. O ben bé un empoderament del territori antic. Potser no estan d'acord en que el mapa de Centreeuropa sigui socialista. Llastimosament, perquè no m'agradaria dir aquestes paraules. Però és un tema de que jo crec que tant a Palestina com a Ucrània es podrien cedir una petita part de terreny i acabar el conflicte.